és aigua. Sense rius, sense marjals i aqüífers, no hi ha vida. Ara mateix ens preocupa molt el nou govern de la Generalitat, que entre els 50 punts que anunciaren recentment parlen de defensar en totes les instàncies les polítiques de transvasaments, impulsar l'ampliació de regadius. Sí, ampliació de regadius. Una política suïcida amb els nostres recursos ens conduirà al desastre. Si això ho porten endavant, ens tindran enfront. I per això és important l'existència de Suckerviu i el seu suport. Com a mínim, uns altres 20 anys. Per uns rius nets i vius, visca Suckerviu!